Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per estar aquí amb aquest acte d'inauguració del curs acadèmic 2022-23 i lliurament de premis a l'excel·lència acadèmica a la pràctica clínica. Vull donar les gràcies al rector de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, que ens acompanyi i que estigui amb nosaltres. I ja comencem aquest acte, que al ser un acte acadèmic, jo com a president de la Fundació tenia de donar el relleu amb el rector, perquè és la màxima autoritat acadèmica, però ell me la cedeix a mi perquè en un principi no podia venir. És així, Josep Aladi. Aquest acte vull agrair en primer lloc a la ponent, a la doctora Elvira Bisbe Vives, que avui ve aquí i que ve a Vic i que ha conegut el que és la Facultat de Medicina. I, per tant, en moments de pandèmia, en moments difícils, que hagi vingut a Vic. Ella té unes responsabilitats i explicaré que la doctora Elvira Bisbe és vicepresidenta primera del Col·legi de Metges de Barcelona, és anestesiòloga, és especialista en anestèsia, va estudiar Medicina a la Universitat Autònoma, és doctora en Medicina, però jo li diria que té un perfil, jo que la coneixo de fa diversos anys, té un perfil polivalent dintre de molts metges. Té el perfil assistencial. Ella demà jo sé que té d'estar al quiròfan perquè té de substituir amb un anestesista. Ho he sentit al cotxe quan veníem, que li deien, escolta, demà, Elvira, que és el dia que tu fas una altra cosa, tens de fer això. Té aquest perfil assistencial, té el perfil docent, perquè ella fa moltes conferències, té perfil de recerca. Ella pertany a un grup d'investigació en medicina perioperatòria de l'Hospital del Mar, va ser fundadora i coordinadora del projecte d'investigació del MAP-BMM, que engloba prop de 60 centres de diferents comunitats autònomes. És presidenta de la Societat Científica de l'Anèmia Working Group Espanya i, sobretot, a nivell internacional, forma part, és board of directors del Comitè Científic de la NATA, que és una organització que estudia sobretot el tema de la transfusió, l'hemostàsia, la trombosis. I, per tant, té aquesta vessant d'assistència, recerca, transferència de coneixement. Ha publicat més de 60 publicacions, té més de 30 capítols de llibres, perquè ella té una línia de recerca molt important, que és l'estalvi de sang amb les intervencions clíniques. Té unes característiques del seu currículum, que ha participat en més de 10 assaigs clínics, beques de recerca competitiva, i ha impartit moltes conferències. I això és l'àmbit mèdic, diguéssim, assistencial, recerca, docència i transferència de coneixement. Però també té un altre àmbit que a vegades, en molts àmbits de la medicina, no es coneix, que es preocupa per la professió, el professionalisme mèdic. Ella fa anys que està a la Junta de Govern del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona, va estar primer amb el professor Miquel Vilardell, catedràtic de Medicina Interna quan era el president, i ara està amb el doctor Jaume Pedrós. Però ella és una persona que ha impulsat iniciatives d'igualtat, d'oportunitats entre metges i metgesses. I, sobretot, el tema de la implementació efectiva en la conciliació de la vida personal i familiar en el nostre àmbit. Per tant, ella té una preocupació que jo li veig en el sentit de la professió i la conciliació. Avui dia, aquí aquesta és una inauguració de l'acte acadèmic del curs, però veieu que la feminització de la professió és altíssima, no? I això comporta que hi ha d'haver-hi una conciliació de la vida personal i familiar, també amb els homes, però amb les dones també. I aquest és una vessant important. Després jo diria de la doctora Elvira Bisbe que ella és mare, té 2 fills i pertany a una família nombrosa, que moltes vegades li he sentit, de 7 germans. I això també marca una mica a vegades la influència de la personalitat de la persona. La doctora Bisbe és una bona persona. Jo diria és una bona persona perquè la coneixo molt bé i sé que es preocupa pels altres. Això, a vegades, en medicina i vosaltres, els futurs metges i metgesses, és important tenir aquest sentit d'humà, aquest sentit de posar-nos a l'altre cantó. Avui mateix, jo he viscut des del viatge que venien cap aquí, ha trucat amb una persona, amb una abogada del col·legi que ahir va tenir una taquicàrdia supraventricular. L'ha trucat per interessar-se com estava. Això a vegades demostra la sensibilitat.
I també té una altra passió, que jo m'agrada molt sentir-la i que avui no ho podrem fer-ho, que és la música. I és vocalista d'una banda de blues i d'un trio de versions, i canta molt bé. Alguns la van veure cantar el dia que es va despedir el doctor Vilardell, i jo l'he vist a vegades a Luz de Gas, que ens ha fet algun concert, i per tant canta molt bé, que avui no ho farà. Bé, he fet aquest... perquè moltes vegades que anem a puestos es demana que canti. Ella avui sí que farà aquesta conferència inaugural que crec que us agradarà molt, i per tant, quan vulguis, Elvira, i perdona que t'hagi fet aquesta presentació poder poc litúrgica, acadèmica, i sí una mica parlant de la persona i de l'estima que et tinc i que et tenim tots els metges. Moltes gràcies, Elvira, quan vulguis. Jo estic, de veritat, reafirmo, no cantaré, intentaré explicar el que se m'ha demanat que us expliqui. Jo estic molt contenta d'estar aquí. De veritat que agraeixo molt al doctor Imany que m'hagi convidat i no sé si se'm sent, em sembla que no. S'ha engegat? Sí? Doncs de tenir l'oportunitat, surto una mica de la meva zona de confort. Era un tema que no l'havia hagut de donar mai i m'ha obligat a fer i a reflexionar i m'ha costat una miqueta preparar-lo, no m'ha sigut tan senzill. I ha lligat amb el que conec una universitat que m'havia sentit molt, perquè des del naixement d'aquesta facultat havia sentit el doctor Imany parlar-ne, però encara no havia tingut l'oportunitat de conèixer-la. Avui m'he passejat, he vist que esteu, és la formació possiblement dintre de la medicina, almenys a Catalunya, és el top, amb la tecnologia més avançada. Jo penso que tindrem uns metges a futur meravellosos i espero que alguna de les coses que aquí us comento doncs les pugueu anar desenvolupant i les pugueu anar aplicant si així us sembla. El tema era molt ampli, era la medicina i els metges i les metgesses del futur. I a veure si això ens funcionarà. No sé, on haig d'enfocar? Potser és aquí. Només digue'm quin és el que haig d'avançar i ja està. És el de baix. Molt bé. Bé, com he plantejat jo aquest tema que em semblava molt ampli? Doncs, si us sembla, el que m'ha semblat que podria ser interessant era fer un esbós de cap a on va la medicina o cap a on sembla que va la medicina, si aquest nou model de medicina posa en crisi la necessitat de metges, si necessitarem més, si necessitarem menys, i si el perfil de metges que tenim serà l'apropiat per fer i exercir aquesta medicina del futur. I com no podia ser d'una altra manera, una breu reflexió de què ha suposat la pandèmia per aquest futur. Realment ha canviat el paradigma, realment ha accelerat les coses, com sembla que ha actuat com a catalitzador de moltes coses. Doncs això és el que veurem. A mi em sembla important que durant tot el temps tenim una idea dins de si el paradigma clàssic que el millor metge és aquell que tenia els millors coneixements científics, que era capaç de tractar les malalties amb els últims avenços tant tècnics com farmacològics, si aquest paradigma encara subsisteix amb aquesta medicina a la que estem començant a albirar. Jo, com veieu, ja tinc uns quants anys i jo, evidentment, no he viscut això. Soc anestesiòloga i jo he conegut monges que havien fet anestèsia, però jo ja vinc d'una etapa durant molts anys que ens formàvem via MIR, però sí que he viscut alguna de les acaballes i algunes de les inèrcies que teníem. De fet, jo a la meva generació, quan acabàvem, quan estàvem al final, es va descobrir la sida. I, de fet, nosaltres vam ser la primera generació que vam tenir en el nostre examen MIR alguna pregunta sobre la sida, que ens vam haver d'estudiar perquè s'acabava de descobrir. Per què us situeu? Doncs, com a anestesiòloga, i explico l'evolució que jo he viscut des de la meva especialitat,
Aquest era l'utillatge bàsic que fèiem servir per qualsevol tipus d'anestèsia. És evident que per cirurgia cardíaca o cirurgia d'alta complexitat no era aquest. Fèiem servir sistemes de monitoratge cruent, ja teníem catèters de Schwangans, ja podíem fer cateteritzacions arterials, però el que vull dir és que el 90% de les cirurgies que fèiem, jo, com a R1 d'anestèsia, era l'encarregada de fer amb un esfingomanòmetre manual, prendre la tensió durant la inducció anestèsica i apuntar amb un paperet quan estava. I teníem una electro que només era d'un canal, un respirador que ens permetia fer ventilació fixa mecànica, però no tenia mòduls ventilatoris diversos, i el nostre pulsioxímetre era també colorimètric. Nosaltres veiem quina saturació tenia el malalt en funció de l'humorat que estava al llavi o la llengua. Potser aquí no ho veieu, però ens ajudava a discernir si havíem de córrer o no havíem de córrer. I això, amb els anys que porto exercint, de més de 30, s'ha convertit en aquesta bogeria. És veritat que no tenim aquests quiròfans tan ocupats, aquest és un de cirurgia cardíaca, que és una mica extrem, però el que sí que vull dir és que el número de monitoritzacions, aparatatges que fem servir actualment a l'anestesiologia i que, per tant, ens hem hagut d'anar incorporant a la nostra formació durant aquest temps, durant aquests més de 30 anys, ha sigut immens, brutal. I jo suposo que ha passat amb moltes de les especialitats, però la nostra, que està tremendament tecnificada, ara no hi ha cap persona que sigui anestesiada que no tingui un pulsioxímetre, que no tinguem un capnògraf, que si s'ha utilitzat relaxant muscular tinguem un sistema de mesura de relaxació muscular, que no tinguem un vist espectral per saber quin nivell de profunditat anestèsica. Això si es fa una hèrnia com si es fa una pròtesi de maluc. Tots necessiten, com a mínim. Els anestesiòlegs no només sabem de ventilació mecànica, d'hemodinàmica, hem hagut d'incorporar com a habilitat l'ecografia per posar vies centrals, per punxar els diferents bloquejos, fibrobroncoscopi per fer les intubacions complexes, hem d'aprendre altres formes de ventilació, la mascareta, la laríngia, la monitorització no invasiva dels vigileos. Tenim bombes automàtiques que administren la medicació en funció de l'edat, del sexe i de les necessitats que tenen. O sigui, la meva especialitat ha canviat com un mitjó, però aquests coneixements, encara que ja albirava que segurament eren exponencials, estàvem en aquesta fase de la curva en la que inclús semblava que a vegades eren menys, però que eren digeribles, assumibles. Jo els he anat incorporant. No seré mai la millor en ecografia dintre del meu servei, tinc companys molt millors que jo, però sí que no he viscut amb excessiu estrès. En canvi, en el moment actual, els canvis que està patint la medicina a tots els nivells és exponencial. Això implica, i això és molt important tenir-ho present, que moltes vegades quan es fan aquestes gràfiques, i no només aplicades a la medicina, afegeixen aquí un warning en vermell que diu genera estrès, genera espant, genera caos, perquè costa. El nostre cervell està preparat per incorporar a poc, però fer canvis molt bruscos i molt diferents és complicat i a vegades també genera el contrari, fascinació. Amb les coses que veurem, qui no s'ha d'emocionar amb els últims descobriments que s'han fet a la medicina. Però també arriba un punt que hi ha coneixements en què un ha de fer el salt, que ja no hi ha aquesta forma contínua d'anar-los incorporant, sinó que necessàriament es fan salts. I poso d'exemple la meva estimada mare, que té 91 anys, però és molt eixerida, com veieu. Ella, que ha viscut una guerra, té un smartphone. Ella no és capaç de treure-hi tot el partit, però sí que és capaç de rebre, donar trucades, mirar-se els whatsapps. He intentat que els enviï, això no hi hem arribat, però és veritat que la meva mare va pagar en els seus nets perquè li ensenyessin a fer servir l'ordinador perquè volia fer les seves memòries, no ho va aconseguir mai. Però, en canvi, fa 5 anys que té una tablet i va amb ella a tot arreu. Perquè amb la tablet ella juga al solitari, ensenya les fotos dels seus fills
es mira a algunes redes socials per veure què estan fent, que l'ha ajudat molt durant l'etapa pandèmica de mantenir la comunicació. Per tant, la meva mare no ha sigut capaç d'incorporar els coneixements de l'ordinador, però sí, per exemple, ha saltat en el món, diguem, del coneixement de les dades. El món digital ho ha cobert tot. Sabem que estem en l'era digital i que estem a la quarta revolució industrial. I això no ho podem parar. Però, evidentment, sempre que hi ha una revolució, hi ha debat, hi ha pors, i les pors que són necessàries i fan. Evidentment, haurem de fer alguns debats, com són els debats ètics, que els hem d'anar incorporant. Hi ha debats de pors que són perdrem la feina. Si hi ha una màquina que diagnostica també, seria necessari jo? Quina serà la meva feina? És normal que tinguem aquestes pors. De fet, quan jo vaig estar... Això és una anècdota. Quan jo li vaig comentar amb un col·lega meu que és professor d'aquesta universitat, i molt més savi que jo, i dic, ostres, estic preocupada, no sé com enfocar això d'aquest tema que m'han donat. Diu, això és molt fàcil, digues que no faran falta metges en el futur. Dic, home, Carles, no ens passem. Diu, però sí que el que vull dir és que jo vaig veure en el YouTube una presentació que feia el Xavier Salamartí, que m'agrada molt, en la que parlava de la revolució industrial i que deia que cada revolució industrial havia portat exactament el mateix. O sigui, gent que feia articles dient ja no serà necessari aquest tipus de treball, perdrem la feina, i és lícit que la gent ho pensi, però cada revolució ha sigut millor que l'anterior, ha fet que apareguessin nous perfils professionals, que apareguessin, evidentment, noves professions i el món només va endavant. Està clar que els canvis que hem viscut, la medicina de 20 anys abans que jo acabés, era una medicina, diguem, molt semblant i que, en canvi, els canvis que hi ha hagut els 10 anys després meu eren molt més diferents que els meus 20 anteriors i els 5 últims molt superior als 10 anteriors que jo havia viscut. Però el que és clar, i jo crec que hem d'estar tranquils, que quan nosaltres preguntem per les professions sanitàries i pensem quines són les especialitats, això ho he tret del Google, dic, especialitats professionals, perfils professionals sanitaris del futur. Genetista, entrenador d'algoritmes de salut, estratega d'estil de vida, telecirurgians, experts en bioimpressió, terapeuta de la realitat virtual i analista de dades sanitàries. No posa cardiòleg, ni posa... Però això sembla que obre una sèrie de possibilitats. El que és segur és que ja hem incorporat en els hospitals, ja hem incorporat a tots els equips altres titulats superiors que ens estan ajudant amb tots aquests avenços tecnològics que són absolutament imprescindibles i que des del Col·legi de Metges estem treballant perquè formin part dels equips i que intentem que puguem treballar conjuntament amb tots els temes, per exemple, ètics. I tots aquests tenen feina. En surten entre 800 i 900 cada any. Això fa 10 anys no era necessari, no hi eren. I ara sí, per tant. Tots estareu d'acord amb mi que això és possiblement el catalitzador de tots els canvis exponencials. O sigui, el telèfon mòbil, l'smartphone, el tenir una computadora que ho permet quasi tot. De fet, jo dins de la meva ignorància, que això sí, jo tinc un smartphone d'última generació, vaig descobrir fent aquesta xerrada que tinc com a mínim 10 sensors. Segurament els que tenen un 12 o 13 en tenen més que jo. 10 sensors. O sigui, què és el que ens aporta aquesta eina? Doncs coneixement continu del que fa l'individu, de quins són els seus gustos, de què menja, de quan camina, amb el seu to de veu, si està deprimit, si no està deprimit, si té amics, si no té amics, si està... Tot aquest background que és necessari per a la salut de l'individu, de manera contínua, en aquests moments l'estem registrant. Això vol dir que aquest canvi
fa que sigui clarament, ha fet que sigui exponencial. L'any 2000 que havia en aquest ordinador, part d'aquesta informació en 10 anys s'ha fet més ràpid, més petit, més barat i que havia amb un smartphone i ara ja el portem amb un canyell i cap amb un canyell. I tenim molta més informació que no pas la que teníem, moltes més possibilitats. De fet, és bastant sorprenent el que es pot fer actualment amb un mòbil. O sigui, pots convertir-lo, pots diagnosticar una otitis mitja, pots amb un transductor fer una ecografia, per tant, la pots fer a la casa del pacient, la pots fer a l'Àfrica, la pots fer on vulguis. Vull dir, les tecnologies aquestes exponencials i compactes han ampliat les possibilitats de diagnòstics, de monitorització, de seguiment de pacients, apps per seguiment de tractament que fan que realment demostren que els pacients fan molt millor els tractaments quan segueixen aquestes apps. Jo tinc un amic que té insuficiència renal i que estava en diàlisi i la recomanació que li va fer el seu metge va ser d'una app on tenia tot el seu... Podia preguntar què menjar, quins menjars hi eren apropiats, no apropiats, estaven en vermell, en groc. I tot això ajuda. Però el que és important és la convergència de les necessitats que ha tingut l'atenció sanitària de millorar els fàrmacs, els equipaments, els monitors, els dispositius i els avenços tecnològics, que són els sensors, l'anàlisi de la intel·ligència artificial, la realitat virtual, el 3D o els mòbils de machine learning. I tot això ha fet que hi hagi 9 camps de les interfícies d'aquestes dues, que són els que en aquests moments estan catapultant la medicina a llocs que ni sospitàvem fa 10 anys. La biologia computacional amb la cirurgia robòtica, la seqüenciació genètica, que ho hem vist amb la Covid, que ha sigut en un temps rècord i que permet el desenvolupament d'una vacuna en molt poc temps, disseny d'anticossos, telemedicina geocèutica, radiologia 3D. He vist l'exemple de la radiologia 3D en la màquina que teniu aquí dalt, que és impressionant. La impressió de teixits 3D, medicina personalitzada, tots aquests nous camps de la medicina. Per tant, com ha canviat la medicina? Hem passat, de quan jo estudiava, la basada en símptomes, la que en dèiem intuïtiva, i que necessitaves un cervell privilegiat i molt estudiós, una persona molt intuïtiva, que tingués... Però no havia de tenir dons de gent. De fet, aquest House, tothom el volia, malgrat que fos un malcarat i un borde, però era tan llest i era capaç de fer associacions. Ara totes les màquines el superarien. I llavors vam passar durant 20 anys a les basades en patrons, amb la que dèiem, amb la basada en l'evidència, que també té riscos, perquè hi ha el metge aquest que pensa que sense fer crítica, a vegades que tot ha de ser segons les guies dels patrons i a vegades normalitzem i la malaltia no sempre tothom es comporta de la mateixa manera ni tots els pacients són iguals. Per tant, té limitacions molt clares. És veritat que ja no necessitem tenir ments super mega brillants perquè complint els protocols una gran part dels malalts se beneficien d'un tractament de qualitat i d'alt nivell i això ha sigut un avanç, però hem passat a la basada en algoritmes a la medicina del present i del futur, que és la medicina de precisió. La que fa servir el Big Data, la que té en compte el genoma, el fenotip i els factors ambientals. Ho té en compte tot. I, per tant, hem passat d'aquesta... Hauríem de començar a treballar, almenys com a metges. Jo penso que socialment sí que hi ha aquest coneixement de que hem de passar de l'atenció de la malaltia a el que seria l'atenció de la salut, com algo molt més ampli. Fins ara només tenim que els malalts venen a casa teva o venen a l'hospital quan tenen algun problema o tenen alguna malaltia. Però aquesta visió globalitzada, que a vegades se'n fa jo penso una interpretació inclús naïf. O sigui, sí, és veritat, tot a l'exterior compta, però d'això a que a base de papaia curem el càncer hi ha un abisme.
Llavors, s'han apropiat molts de la medicina holística, part d'aquest discurs que nosaltres moltes vegades no hem fet i hauríem d'haver fet, com si fos seu, i es pensen i transmeten d'aquest missatge. Si tu mires, entres pels tractaments del càncer, abans arribes a totes aquestes tonteries que les coses realment serioses i necessàries. Però això no vol dir que no hi hagi una part que sigui real, i és que el malalt és més, o sigui que la genètica, els factors que són de gènere, l'edat, no és suficient el teu genoma. També el teu estil de vida, també el teu entorn familiar, les teves condicions de vida, el teu nivell socioeconòmic té un impacte brutal. De fet, sabem que l'atenció sanitària és un 20% dels determinants de salut. I això és molt important tenir-ho en compte. Perquè, de fet, les conductes relacionades amb els factors socioeconòmics, entorn físic. Jo me'n recordo d'haver llegit un article que em va semblar molt interessant, no el sé situar, l'he buscat però no tenia temps d'anar, però explico només la filosofia, que agafaven un grup enorme de gent amb diferents factors, introduïen totes les dades, això era als Estats Units, i veien cada X temps els anaven seguint a veure quants havien emmalaltit i quants havien morts i quins factors determinants que el pacient emmalaltís o morís. I era molt més important tenir un entorn familiar, tenir un entorn d'amics, ser feliç per sobreviure, que a vegades factors socioeconòmics, a vegades factors genètics. Però, bueno, la medicina ha canviat. I, evidentment, s'interrelacionen molts dels sistemes de monitoratge que tenim nosaltres i que ja heu vist que són tremendament sofisticats amb els que té el propi pacient, però ja no ho podem canviar. Aquest Times és de 2014. Això no va enrere. Cada vegada portem a sobre més informació i aquesta informació, la contínua, l'hem de saber aprofitar. Però aquesta onada, a veure si soc capaç, massiva de dades sanitàries que tenen el problema que moltes vegades estan aïllades, que no tots els sistemes es llegeixen entre ells i poden interactuar, que és un dels reptes de futur, doncs fa que ens trobem que nosaltres això no ho podem discernir. I la intel·ligència artificial, que evidentment no s'ha descobert ara, ja fa més de 50 anys que es coneix, però el salt que fa o que és capaç de fer incorporant tantes dades és molt superior i, per tant, ara la digitalització de processos ha migrat, el diagnòstic de precisió, el pronòstic de la malaltia és un altre, els tractaments personalitzats. És veritat que queda el repte d'interconnectar els sistemes, que encara això farà que doni un salt qualitatiu més gran. Però ja no podrem viure sense això. I no podrem fer medicina sense màquines que ens ajudaran al diagnòstic, al pronòstic. No podem anar enrere i probablement això condiciona i ens hem de fer reflexions a nivell de seguretat, de dades i a nivell d'ètica. Per tant, amb aquest nou paradigma que tenim un diagnòstic de precisió que ens fan les màquines, que ens diuen com hem d'anar, que tenim la monitorització, faran falta metges? Faran falta el mateix nombre de metges? Els nostres metges hauran de ser com són ara o seran diferents? I jo he deixat a la Yves que us ho ensenyi. No us faré spoiler, Poso un tros aquí. L'heu vist? Passengers. I'm sorry, the patient is dead. Postmortem operation.
Multiple procedures are not recommended. Executing. Bueno, cap de nosaltres deixaria el seu final només a una màquina, no? Ara no sé si... Ara. Em sembla que veiem clar. El resultat és, sí, evidentment, tampoc ens agrada anar amb un avió sense que hi hagi un pilot al costat. No ens agradarà tampoc que quan tenim un problema de salut no hi hagi algú que en sàpiga més que nosaltres, que ens guiï, i serà dona, serà empàtica i, evidentment, serà experta en tecnologia, encara que aquí no ho ha demostrat gaire. Però també cal dir, i això no ho dic jo, això, si ho veieu, el món en va ple. Ja sabeu tots els que esteu aquí que les dones actualment són majoria estudiant medicina, però mireu que els titulars, no? És una dona experta en tecnologia, ha d'unir empatia i coneixement, però és important que veieu això. La institució preveu que una tercera part dels professionals es jubili massivament. Per tant, vosaltres que sou estudiants, si fem la pregunta, és teniu feina assegurada els pròxims anys. Clarament, els propers 5 anys, que són la meva generació, els baby boomers que estem aquí, ens jubilem tots massivament. Per tant, només d'aquí 5 anys hi haurà 6.000 places de metges més. I d'aquí només hi ha 500. 6.000 a Barcelona, A Barcelona. I haurà de ser igual el metge? Realment necessitarà algunes habilitats nous? Ja veiem que la interfàcia humana és imprescindible i necessària. Sabem, hi ha prou evidència, que la relació metge-malalt és una part molt important del procés de cura. I això no canviarà. És veritat que tindrem dades molt més precises per recomanar els malalts i per validar-les, per fer prevenció, per fer consell, per explicar l'evolució. Per tot això necessitarem els metges i un borde com el House no tindrà cabuda perquè els seus coneixements, la seva intuïció, una màquina ho farà millor i en canvi això no ho farà millor. I haurà de ser algú que sabrà que els seus pacients estaran empoderats, seran pacients que tindran coneixements i moltes dades al seu abast. Per tant, l'haurà de fer copartícip de les seves decisions. També haurà de tenir habilitats tècniques. Molts d'ells hauran de tenir habilitats tècniques, tant si són de l'àmbit de la medicina com si són de l'àmbit quirúrgic. Es poden fer coses espaterrants. Això genera una fascinació, no em digueu. Això es va inventar, Da Vinci, no perquè estigui al mateix quiròfano, sinó perquè puguem operar, un expert pugui operar algú que està a la Lluna. De fet, es va dissenyar per fer-ho així. Però el que sigui segur és que pots tenir un expert en un lloc i operar-lo molt més lluny. Podem fer cirurgia de precisió del cervell deixant que la pacient toqui el violí o podem tapar un vas perquè es pari una hemorràgia i no fer tant de mal. Però la fascinació tecnològica té un risc i és que ens emmirallem massa i que oblidem que això és un mitjà i mai ha de ser un fi. I que hem de tenir un comportament responsable amb el que ens dona. Haurà de ser un líder d'equip. Ja no existirà el metge sol, ell i el seu... No, sempre s'haurà de treballar amb equip i, per tant, haurà de cooperar amb altres disciplines, però ell és el que tindrà el coneixement, la relació i el que haurà de posar una miqueta d'ordre. I aquesta és una habilitat que haurà de desenvolupar i que haurà de tenir. Però el futur també és això. I aquesta és una habilitat que cal. Haurà de tenir la visió integral del que és el pacient i les seves necessitats i ser sensible també a quin àmbit comunitari, a l'àmbit comunitari. L'èxit de la medicina ha fet, doncs, evidentment, que la mortalitat precoç es redueixi dràsticament, però a canvi d'una morbiditat molt llarga. Tots sabem que l'esperança de vida ha augmentat molt, encara que en els 2 últims anys de pandèmia ha caigut una mica, però seguim tenint pacients pluripatològics amb trastorns crònics que són incurables i que duren molts anys. Per tant, aquí tenim un repte enorme, perquè això requereix una atenció que ha de ser en continuïtat assistencial.
no pot ser fragmentada. És un canvi de paradigma que haurem d'anar treballant bé. I tampoc caure amb la creença, que això també a vegades és absurda, que la malaltia i la mort són sempre evitables i que a vegades hi ha alguns metges que els veus, no? Com si fos un fracàs de les seves actuacions preventives o sanitàries, el fet que algú arribi el que és tan natural, que malalteixi i mori, i que fem conductes que a vegades no són deontològicament correctes i són èticament reprovables. I per últim, ha canviat alguna cosa la pandèmia? Doncs a mi em permetreu que jo sempre escombro cap a casa, cap a anestèsia. Em va fer moltíssima il·lusió que el Times escollís un anestesiòleg per ser la portada dels professionals. I jo no sé com és aquí, si vosaltres us donen o no formació sobre anestèsia. Jo sé que a cap universitat sempre els coneixements d'anestèsia del que és l'anestesiologia són molt minsos, sempre és una, com es diu, és una Maria, no? Si és que arriba a ser, perquè moltes ni la tenen. Però som un dels serveis més numerosos i és un dels serveis més preparats per ser polivalents, perquè tenim els expertís per poder portar un malalt crític, per poder tractar el dolor, per poder anestesiar una persona que s'ha d'operar, però per poder tractar un procés mèdic, perquè també som una especialitat mèdica, no som una especialitat quirúrgica. I un terç dels crítics els ha portat els crítics i realment xapó per ells. Però si han pogut augmentar 2 i 3 vegades l'atenció de crítics en la primera onada va ser perquè hi havia anestesiòlegs que en els quiròfans i a les reanimacions podien atendre aquests malalts. Jo sé que això ha traspuat i encara que no es doni aquesta formació, en els 2 darrers anys hi ha hagut un major interès per aquestes places i actualment abans era cap al final i ara és cap als primers números que ja es gasten les places d'anestesiòleg. I això em fa molta il·lusió. Però el que realment estareu d'acord amb mi que ha sigut un dels canvis més grans que hi ha hagut és l'intercanvi de coneixement i la col·laboració entre ciència i clínica, la col·laboració entre països, i això ha fet que algo que és molt típic, que tota la informació abans no es converteix en coneixement, abans clínicament útil, tenien millors clínics a Itàlia, que es passaven ràpidament fronteres. Però és que tots els coneixements que teníem actualment s'han portat a tot arreu. Vull dir que teníem una millora clarament de la prevenció, hem vist un desenvolupament a temps rècord de les vacunes, diagnòstics més ràpids, noves teràpies, nous descobriments, però jo crec que em quedaria amb aquesta paraula, la democratització. O sigui, el fet que totes les pay-per-views, totes les revistes, tothom ha donat el seu coneixement per un bé comú. I això ha fet créixer la medicina com mai. I l'ha portat al lloc més recòndit, perquè allò que era un coneixement a Austràlia, al cap d'un dia ja estava també a Canadà. I això és molt important, aquesta socialització de la comunicació i que també ha sigut catalitzador de coses que tenien moltes traves. Hi havia la gent d'urgències, la gent de primària, volien participar més, aprofundir en el diagnòstic amb algunes tecnologies noves i era molt difícil. I ara quasi tots els serveis de primària han incorporat ecografies per fer diagnòstics molt més precisos i alliberar una miqueta als hospitals. Ha sigut el grandíssim catalitzador de la telemedicina, de tots els àmbits de la telemedicina. Hem fet hospitalització a hotels, que no hem de fer hospitalització domiciliària, de noves eines en salut pública. No parlem de congressos i de sessions, que això arriba a tothom i ningú s'estranya, doncs ara tothom pot participar dels coneixements rapidíssimament. Un apunt del que ha passat, per exemple, a l'ICS. Es veu clarament, en 2 mesos ha aconseguit el que no havia aconseguit 10 anys la pública de convertir la telemedicina en el predomini de les visites. Fixeu-vos que només el canvi de paradigma. Quants pacients es fan servir? El doble i ara pràcticament el triple de metges
el número de consultes mensuals que es fan telemàticament o de missatges que s'intercanvien és brutal. Va aprofundir la creativitat, l'enginy, la generositat, el moviment del makeover. Van participar totes les indústries d'aquest país, es van posar al servei. Molta gent, tota la gent pensant al 3D, inventant nous respiradors. Gent com la meva mare, jo segueixo fent propaganda de la meva mare, que feia mascaretes, jo va fer un tutorial de mascaretes i va ser l'heroïna del seu barri perquè venien les de la farmàcia cada setmana a buscar les mascaretes pels malalts, però no n'hi havia en aquella primera onada per als malalts que tenien més sensibles. Per tant, això, evidentment, en entorn social era important, però dintre de les pròpies organitzacions, els que van viure en els hospitals, la creativitat de tothom es va disparar amb equipaments, amb formes de treballar. Tothom va posar el seu enginy, la seva creativitat a disposició. I el professionalisme. El professionalisme va demostrar que era la clau. La clau perquè vam veure que se'ns va donar tota l'autonomia, que féssim el que estàvem tan desbordats, les conselleries de salut, no podien atendre tot i tothom va anar autoorganitzant-se. I vam veure que la capacitat autoorganitzativa tant dels centres com dels propis equips va ser la clau per fer moltes coses, amb errors a vegades, però anàvem avançant. Quina demostració de vocació que forma part de la nostra professió i de dedicació, canvi d'horaris, pèrdua de... Teníem oftalmòlegs passant visites telemàtiques, teníem traumatòlegs portant la planta Covid, la gent ha sortit de la seva zona de confort i s'ha dedicat. Hem tingut estudiants de medicina voluntaris per participar. Hem tingut més de 700 metges jubilats participant i presentant-se voluntaris a treballar. Això és vocació, vocació, dedicació. Han cedit finalment les barreres entre els àmbits assistencials que no aconseguíem mai vendre-les i ha sigut molt més fàcil parlar entre nivells assistencials i vèncer aquestes barreres. Hem aconseguit flexibilitzar al màxim el sistema i hem continuat fent, malgrat tot, malgrat el patiment, malgrat la dedicació, hem aconseguit continuar fent docència, investigació, innovació, formació per intentar vèncer l'enemic comú que era la Covid i, per tant, aportar solucions creatives i pràctiques. I preguntaven per la demanda de metges. Jo us ho he dit... Ai, perdoneu. La crisi sanitària ha incitat vocacions. No només d'infermeres, de metges. Ha disparat un 44% respecte a l'any 2019. Per tant, jo resumiria quin és el perfil del metge del futur i jo diria més, del present. Doncs un metge que tingui habilitats comunicatives, empàtiques, un metge que tingui una formació ètica i deontològica que sigui molt sòlida, perquè els reptes són molt grans i espanten una mica. També que sigui capaç de liderar equips multidisciplinars, que tingui expertise en tecnologia, que tingui una visió integral de quines són les necessitats d'aquell pacient més enllà de la seva malaltia, que el faci copartícip de les seves decisions, que tingui competències que siguin més transversals, que sigui més flexible, que pugui canviar quan és imprescindible o necessari, que doni valor a la gestió clínica, als resultats i que, evidentment, sigui sensible a l'atenció comunitària i cregui en els valors del professionalisme. I jo vull acabar amb la declaració de Girona que es va fer en el tercer congrés de la professió i en la que la professió, més de 1.000 metges que es van reunir, va tornar a ratificar el seu compromís professional amb la societat i diu clarament que les persones són el centre de la nostra activitat i de la nostra vocació professional, que creiem fermament en els vincles que establim de confiança amb els pacients sobre la base del coneixement científic, el respecte i l'empatia, i que volem compartir amb ells les decisions que els afecten a la seva salut i comprometem a acompanyar-los especialment en els moments d'incertesa i de final de vida. Jo penso que aquest i hauria de ser l'esperit de tots els que ens dediquem a aquesta meravellosa professió. És veritat que
jo penso, jo tinc molta fe i sé que estem en fatiga pandèmica, sé que hi ha molts metges que estem cansats i molts que estan desanimats i com a població també ho veiem, però els reptes de futur són espectaculars, són enormes. Només pot anar a millor i senzillament ens hem d'agafar amb il·lusió. Vosaltres sou el futur, vosaltres heu de treballar perquè això sigui. I els coneixements són importants, però no és la base. El que us farà diferents, el que farà que tothom se'n recordi de vosaltres a present i a futur és la vostra actitud. Això és el que canvia, el que fa diferent a les persones. Una màquina podrà fer un diagnòstic millor que tu. La teva manera de relacionar-te amb els altres, de relacionar-te amb els malalts, et fa únic. I això és tot, doncs és el meu final i moltes gràcies. Crec que no hi ha temps de... Haig de tancar alguna cosa aquí? Bisbe, Haig de tancar? crec que els estudiants han entès molt bé la teva conferència i la lliçó, una lliçó important pel futur i que vosaltres teniu una professió molt futur i, com ha dit ella, de feina no en faltarà. Jo, primer de tot, abans de passar la paraula al magnífic rector, doctor Baños, vull agrair la presència d'algunes persones, els estudiants per suposat, però que ha vingut el doctor Gili, que és regidor de la Universitat de Manresa, ja que nosaltres som la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i tenim la Federació Manresa. Gràcies per estar aquí. També a l'equip directiu de l'Hospital General de Vic, el Consorci, encapçalat per la senyora Manjón i la doctora Morral. També el patró, hi ha un patró que és el doctor Soler i el doctor Pere Soler, que és patró de la FES i que estigui aquí, exgerent i persona que també li tenim de fer un reconeixement públic que ha ajudat molt a que avui estem aquí tenint aquesta facultat de Medicina. Ell va creure en el projecte quan ningú hi creia i quan era director general de l'ICS va signar un conveni que va ajudar molt perquè aquest projecte arribés endavant. El temps a vegades fa que no ens en recordem, però jo tinc molta memòria i me'n recordo sempre i sempre que tinc l'oportunitat. Tenim aquí la doctora Geli, exconsellera de Salut i directora general de la Facultat de Medicina, persona que està al dia a dia amb vosaltres, els estudiants, i portant l'estratègia, intentant ara fer un projecte apassionant com és l'IRIS, i per tant li tenim d'agrair. També vull agrair a l'altra consellera, exconsellera, senyora Meritxell Borràs, que també sempre està al costat i que fa les relacions institucionals i porta recursos humans a la universitat. Doctora Morral, que ha tingut com a directora mèdica un paper clau, el que deies tu, noves formes d'exercir. Ella va, en un moment de la pandèmia, va dissenyar la possibilitat de fer un hospital en un pavelló, d'utilitzar la clínica Sant Josep en un moment molt difícil. Ella sempre al peu del canó i això s'ha de tenir en compte. També vull agrair també al degà. El degà ha estat una persona que des del primer minut ha jugat fort, va deixar la seva plaça de Bellvitge, el doctor Ramon Pujol, el professor Ramon Pujol, catedràtic de Medicina Interna, ha jugat amb aquest projecte. Ara ja em sembla que aviat hi haurà la convocatòria del pròxim degà, però ell finalitzarà el mandat d'aquesta primera promoció, perquè l'any que ve els que esteu estudiants de Medicina ja us graduareu, ja sereu metges, i per tant jo vull que a l'hora que es doni els títols i que fem el gran acte que ja el tenim de començar a preparar, doncs hi hagi el doctor Ramon Pujol com a homenatge amb ell amb aquest projecte que ha començat al principi. També altres persones, com la senyora Anna Riba, que és la persona que sempre està coordinant tots els problemes i és una persona també que té una sensibilitat especial per vosaltres, els estudiants, quan teniu un problema sabeu que us podeu dirigir amb ell. I tot el personal de la facultat. Ara no vull dir més noms, però el professor Lossua, tots els professors que estan aquí, el doctor Xavier Gómez Batista, que és una de les persones que quan jo agafava una depressió que el projecte no ens sortia, doncs em venia i deia Josep, ens en sortirem en què ens autoritzi la Facultat de Medicina. Per tant, va ser el meu metge de capçalera en moments difícils. Per tant, també li vull agrair. Bé, jo ja vull donar la paraula i perdoneu que no ho hagi fet al principi. Vull donar les gràcies una altra vegada que estigui aquí la doctora Bisbe, que tingui la Miquelina, que des de
l'empresa Tarradellas, el senyor Josep Tarradellas, que sempre han confiat molt en aquest projecte. I sobretot, jo vull donar la paraula ara amb el rector Baños, que és catedràtic de farmacologia, és una persona, jo vaig estar molt il·lusionat que el rector de la Universitat de Vic actual sigui també un metge. I això, alguna vegada m'ho han criticat, però a mi em satisfà molt perquè la sensibilitat que té el doctor Baños enfront a aquesta facultat i realment us ha donat algunes classes de farmacologia i és una persona molt brillant, doncs per tant li vull agrair aquí públicament. Perdona, Josep, perquè m'hagi allargat, tens la paraula tu, que ets la màxima autoritat acadèmica. Gràcies, doctor Imany. Bona tarda a tothom. No m'estendré a personalitzar aquesta diguem-ne introducció perquè ja ho ha fet el doctor Imany per mi. Només voldria dir que estic molt content de poder estar aquí avui. Aquesta ha estat una decisió que ha estat pendent fins a l'últim moment, donat que aquesta tarda a les 4 teníem una reunió amb el conseller d'Educació per uns temes molt importants i ja saben o es poden imaginar com són les agendes dels consellers i havíem d'aprofitar l'ocasió. A última hora, ahir ens van comunicar que es cancel·lava i això m'ha permès que avui estigui avui aquí amb vosaltres. No m'estendré excessivament, però sí que voldria en primer lloc felicitar a la doctora Bisba per la seva presentació, que francament m'ha agradat, comparteixo molt de les coses que ha dit i crec que ha manifestat clarament el que dèiem a les últimes diapositives. Jo comparteixo el principi que els metges sempre seran necessaris. Fa uns quants milers d'anys que van aparèixer els primers, recordem només Hipòcrates, però abans que ell van haver-hi d'altres que ho van fer de metges i el contacte humà és essencial en la situació de malaltia. Voldria transmetre, tot i no ser un metge assistencial des de fa molts anys, que els metges tracten persones, no tracten malalties. I ja deia Osler fa més d'un segle que és molt important, és més important saber el malalt que té o la persona que té una malaltia que no la malaltia que té la persona. Això és essencial perquè, malgrat que la tecnologia ens ajudarà moltíssim, sense cap dubte, la medicina ha canviat en els últims 150 anys de manera molt important i després del que ens ha explicat la doctora Bisba veiem que seguirà canviant i millorarem les nostres capacitats diagnòstiques i terapèutiques. Quan algú entra per la porta de la consulta és una persona que està preocupada per la seva salut i per la seva vida. I això, crec jo, i espero no veure-ho, per molts anys que visqui, una màquina mai podrà tenir la comprensió cap al fenomen d'emmalaltir que pot tenir una altra persona. En aquest cas, un metge, encara que potser després del que ha dit també la doctora Bisba i del que ja sabem aquí, hauríem de dir ja una metgessa, donada aquesta important feminització que jo considero positivament de la professió. Bé, i aniré al punt que tinc a l'ordre del dia, que són la concessió dels Premis d'Excel·lència Acadèmica. També no m'hi estendré excessivament amb això, perquè el que esteu esperant els que els rebreu que es pugui ja executar, diguem-ne, aquesta decisió. Però només voldria agrair a la facultat el fet de tenir aquesta iniciativa, perquè reconèixer l'esforç és una condició de generositat que els universitaris, els humans en general haurien de tenir, però ara estem a la universitat i som els d'aquí els que hauríem de fer-ho. També voldria dir que quan parlem d'excel·lència acadèmica, qualsevol persona que ha entrat a aquesta porta per estudiar aquí és una persona excel·lent, perquè va tenir que treballar moltíssim per aconseguir tenir les qualificacions acadèmiques per arribar-hi. Per tant, tot en aquest sentit sou excel·lents. Però hi ha persones que destaquen amb això i crec que tenir un reconeixement és una manera adequada de considerar un esforç addicional que realitza. Hi ha avui dos tipus de premis, els premis a l'excel·lència acadèmica i després els premis a la pràctica clínica que donarà el senyor Saborit, al que li agraeixo també la seva presència aquí i l'ajuda de Tarradellas amb el creixement i el desenvolupament de la nostra facultat. Gràcies, senyora Saborit. Per tant,
Si el doctor Iman li sembla bé, comencem doncs, a atorgar aquests premis, farem la lectura i us prego que us apropeu cap a la taula perquè faci lliurament del diploma que us reconeix. En primer lloc, la senyora Raquel Lana Joan. Raquel? Catherine Beatriz Serrat. Arnau Rubiró Aliguer. Òscar Antiñolo Franquesa. No, abans. Francesc Tarrús Escalada. Enhorabona. Javier San Martín Esteban. Artur Aimar Torner. I Maria Nadal López. Felicitats. Moltes gràcies, rector. Té la paraula la senyora Miquelina Saborit, en representació de Casa Tarradellas, que presentarà els premis i l'entrega dels premis de pràctica clínica i que cridarà els estudiants. Endavant, senyora Saborit. Abans volia fer un agraïment al doctor Josep Aladi Baños, rector de la Universitat de Vic i Universitat Central de Catalunya, doctor Josep Arimany, president de la Fundació d'Estudis Superiors en Ciència de Salut, i doctora Albier Bavisa. En nom de Casa Tarradellas estem molt contents d'estar avui aquí, especialment contents. Per nosaltres és un acte emotiu, de veritat. Aquest any de forma presencial i recuperant algunes normalitats, oi? Gràcies per organitzar aquest acte que dona visibilitat, que en un escenari de tantes dificultats i amb tants reptes, som aquí, les persones són les que tenim l'obligació i el valor de continuar avançant, malgrat tot. Agrair a la doctora Elvira Bisbe per aquesta ponència de medicina, metges i metgesses del futur. Jo crec que és una lliçó d'il·lusió de tot això que ara vosaltres esteu no iniciant, perquè ja esteu en cursos avançats, i és un privilegi estar aquí i escoltar i aprendre. Jo que no soc del món de la medicina, sinó que venim del món de l'empresa i una empresa del sector agroalimentari, però aprendre en un context tan especial com el que vivim, la cultura d'aquesta medicina del futur i que aquí es comença a cuinar, doncs la veritat és que és un goig. I per Casa de Tarradellas, doncs un orgull compartir aquest acte amb tots vosaltres i aportar el nostre granet de sorra, perquè és un granet de sorra amb les beques de pràctica clínica. Felicitar a tots els que heu estat seleccionats i en nom de Casa de Tarradellas agrair a tots els estudiants de la Facultat de Medicina per escollir aquesta vocació, aquest camí i una professió tan cabdal per la nostra societat. Agrair el talent, el potencial, aquest coneixement que esteu adquirint i que ja teniu i que sereu
i sou el motor d'aquesta facultat i de la sanitat del futur. Hem parlat molt del present i d'aquest futur, però que ja el tenim aquí. I hem de donar molt mèrit al conjunt de tots aquests alumnes que formeu aquesta facultat per aquest esforç acadèmic, perquè avui premiem uns nivells màxims, però ser aquí ha sigut ja una cursa de molt esforç i, a més, en un context tan atípic i tan complex. I us animem, evidentment, tots els que estem aquí, a tirar endavant i afrontar amb determinació aquests reptes d'aquest nou curs que avui representa que inaugurem, però que ja fa dies que pedala. Per Casa Tarradellas, des dels nostres orígens, ajudar a cuidar les persones i a la seva salut ha sigut un tema que hem tingut molt present. En l'àmbit de la salut, precisament, hem tingut l'oportunitat de col·laborar en nombrosos projectes de fa molts anys amb centres sanitaris del país, amb el Consorci Hospitalari de Vic per descomptat, l'Hospital de la Santa Creu, l'Hospital de Sant Joan de Déu, el Clínic. En el moment Covid vam crear sinergies amb els professionals de la salut i aquesta creativitat que parlava la doctora Bisbe, que com des del sector agroalimentari també vam fer mans i mànigues i moltes bates amb voluntaris, amb material que teníem nosaltres, amb mascaretes que van arribar a Osona per descomptat i a tot el territori del país. Vam aportar també el nostre esforç i coneixement perquè es poguessin desenvolupar respiradors també d'aquests d'emergència que van formar part, que van poder arribar no només al Consorci Hospitalari de Vic, sinó a la UCI única de Catalunya. I això ens va suposar, jo crec que un orgull comptar no només amb què es tinguessin les coses, sinó com se'n disposava tot el sistema sanitari. I que estem molt contents de ser aquí, de continuar ajudant i aportant recursos allà on puguem arribar i ajudar també amb aquests estudiants que avui esteu aquí a tirar endavant i a reconèixer el mèrit que teniu. Doncs com que a l'ordre del dia ja em toca ara presentar els premis de pràctica clínica, cridarem els estudiants que s'us ha concedit. Alicia Sitjà Gutiérrez. Eva Esteban Valverde. Júlia Saperes de Batlle. Marta Rodríguez Cruz. Enhorabona. Artur Aymar Torner. No, saludar. No passa res. És l'emoció, això. Maria Nadal López. Repetidora, de tres. Molt bé. També repetidora, molt bé. Enhorabona, felicitats. Anna Periques Vila. Perdoneu, excusen la seva assistència l'Anna Periques Vila i la Núria Verdaguer Carreras, que no són aquí, però també les podem aplaudir. Bé, ja quasi per finalitzar l'acte, gràcies, Miquelina, gràcies a la Casa Tarradellas. Té la paraula, ara dos estudiants parlaran. L'estudiant premiat d'Excel·lència Acadèmica de segon curs de Medicina, Arnau Rubiró Aliguer, ens dirigirà unes paraules. Endavant, Arnau.
No sé si vols fer servir. S'entenen? Bona, se'm sent? Sí. Bueno, pensava que me'n lliurava, però al final no. I res, primer de tot bon dia i gràcies al doctor Imany per presentar-me. Volia, en primer lloc, agrair, i crec que parlo de tots els estudiants, tots els professors, totes les persones, tot el personal d'aquesta facultat. Crec que han estat uns anys difícils, sobretot darrere això de la pandèmia i tots els canvis d'última hora, totes les incerteses que ens ha portat, però a la vegada penso que hem sabut lidiar molt bé amb tot i crec que hem tirat endavant perfectament i no hem baixat en cap moment el nivell. A més, voldria destacar una cosa que crec que a la vegada és un tret diferencial de la nostra universitat, que és una mica aquesta proximitat dels professors amb els alumnes, aquest tu a tu, que jo crec que, com dic, ens defineix i, a més, per part dels alumnes agraïm moltíssim i la veritat que crec que hem de valorar i aprofitar al màxim. També, aprofitant, volia comentar que lògicament estem tots molt orgullosos de formar part d'aquest projecte, com deien abans. Crec que és un projecte relativament nou, i dic relativament perquè al final els més grans, els que van ser la primera promoció, estan a punt d'encarar la recta final i a punt de fer el MIR, i llavors començarem a veure una mica, segur que els va molt bé i per tant veurem els fruits una mica de tot aquest treball que s'ha estat fent. I com no, dir, i aprofitant els que som de Vic o els que som d'aquí de la Plana, el fet de tenir una universitat com aquesta i de poder estudiar medicina com aquell que diu a la porta de casa nostra, també és un valor afegit molt gran i un motiu d'agraïment. I res, per acabar, realment el que són els Premis d'Excel·lència Acadèmica, que és el que realment m'havien demanat que parlés, només dir que és un orgull poder estar aquí i, òbviament, és una satisfacció molt gran poder-los rebre i, per suposat, suposa una recompensa molt gran a tot l'esforç i totes les hores que hi dediquem, que no són poques, però ho fem molt de gust i a la vegada també volia dir que, tot i que sigui el dia d'entregar els premis i sigui el dia de celebrar una mica això, penso que el més important, i que també ho comentaven a la primera exposició, crec que és la passió i la vocació que mostrem als estudiants de Medicina enfront a aquesta carrera i que a la vegada, pel que jo sé, i realment no conec a ningú de la nostra facultat que no tingui aquestes qualitats i jo crec que això ja és mereixedor de tots els premis. I això és tot per part meva i gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies, Arnau. Moltes gràcies per les teves paraules. I té la paraula Júlia Saperes de Batlle, de tercer curs de Medicina, amb la categoria de pràctica clínica. Endavant, Júlia, quan vulguis. Bon dia. Jo soc Júlia Saperes i soc estudiant de quart. I, en primer lloc, m'agradaria agrair a Casa Tarradellas i a la Facultat de Medicina per aquest premi. I, crec que la iniciativa d'aquesta beca a la pràctica clínica és un reconeixement molt valuós, no només per l'ajuda econòmica que comporta, que evidentment també, sinó perquè es valoren o es premien aspectes que disten bastant d'aquells normalment valorats a nivell acadèmic. Vull dir, esclar que cal premiar l'excel·lència acadèmica, però crec que donar un valor tan significatiu a les pràctiques permet valorar també aquells aspectes que, tot i no ser avaluats a nivell teòric, són, en la meva opinió, molt necessaris per la professió mèdica, com és l'esforç, la vocació de la que parlàvem, l'empatia, la comunicació amb el pacient, la dedicació, el treball en equip, etc. Com a estudiant de Medicina, crec que el simple fet de poder fer pràctiques ja és tot un premi, i més en la situació de pandèmia que vivim. Jo vaig fer les meves pràctiques al consultori de Folgueroles amb la doctora Laia Franquesa i, a part de tots els coneixements teòrico-pràctics i el fet de poder posar en pràctica tot allò estudiat a classe, vaig aprendre moltíssimes coses relacionades amb la medicina, però d'una altra manera. I em vaig poder fer una idea de com és la realitat del dia a dia assistencial. Durant les pràctiques em vaig sentir una més de l'equip i intentava ajudar en tot el que podia, i la veritat és que agraeixo molt que confiessin en mi per deixar-me fer tantes coses i que deleguessin en mi algunes responsabilitats. En conclusió, vull dir que les pràctiques van ser una empenta meravellosa per seguir endavant amb el curs i em van fer sentir que totes les hores d'estudi valien la pena i eren realment necessàries per poder ser metge en un futur. I si a aquesta experiència tan positiva se li suma un reconeixement com aquest, doncs la veritat és que em fa molta il·lusió i m'ajuda molt a seguir endavant i és per mi tot un premi. M'agradaria acabar amb una reflexió que formava part del meu portafolis, que deia que a les pràctiques havia après que com a metges tenim o tindrem a les nostres mans la salut i la confiança de la societat i és fonamental fer un bon ús d'aquest privilegi o d'aquesta responsabilitat. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Júlia. Unes paraules molt maques. Jo vull agrair a tots els estudiants premiats per la seva excel·lència acadèmica i a la pràctica clínica i vull fer una felicitació especial a dos estudiants que estan cursant 5è curs i que han rebut els 2 premis, que és l'Artur Aymar i la Maria Nadal. Felicito perquè 2 premis és important. Bé, aquí acabem l'acte. Gràcies per la vostra assistència. Gràcies, rector, per deixar-me presidir l'acte. I, escolta, endavant, i esperem que l'any que ve farem la festa amb els de graduació del 6è curs i la preparació MIR, perquè també us estem preparant una sorpresa que estem treballant perquè volem que tingueu dels millors números MIR d'Espanya. I això jo crec que ho podem aconseguir. Endavant tots i molta salut i vigileu molt amb el tema del Covid. Gràcies a tots.